pensava en coses que no havia de pensar. Inclús una vegada havia pagat de fotre'm a dalt a baix d'una finestra. Van seguir la norma que feien amb tots. I vaig a aquesta norma, que et tenia lligat, però lligat de veritat, eh? I em veia diferent dels altres. Perquè jo em sentia un pres, però un pres mental. Que antes se ponía, sí, pero yo pienso que antes se ponía más pensando en que la persona no se hiciera daño, físicamente, pero mentalmente la dejaban a todos tocado. Perquè al començament sí teníem molta por, pensàvem que tothom caiguria i que això seria com fitxes de dominó, una darrere de l'altra. Yo hasta incluso ya llegué a pensar, mira, un marketing nuevo. Pero cuando realmente lo vives, te cambia el chip. Es que te cambia el chip. I mica en mica doncs, vas veient que la gent tampoc cau, es comuniquen millor, les cares canvien molt. I ara vaig al lavabo com puc, faig els moviments que he de fer, ho faig d'una altra manera, i visco amb una altra il·lusió. Treballes amb persones que són persones individuals. Una sensació de llibertat.